Doncs aquí, en aquesta taula de dibuix, és on habitualment treballo. Faig els projectes de decoració, els plànols de taller, controlo o dirigeixo els proveïdors i els col·laboradors. Amb el client, normalment, l'atenem en aquesta taula. És una taula de joc, no és un mostrador. Aquí no hi vull mostrador. M'agrada estar proper al client perquè puguem parlar amb tot, de tot. Aquí és on capto les seves idees i on puc després fer l'oferta d'un projecte o simplement d'un moble solto que els hi pugui convindre. A l'exposició hi ha una mica de tot: bufets, taules, cadires, burós, calaixeres, sofàs, mobles de menjador, bufets, cònsoles arrambadores... Però l'eina més important no és aquesta. Per mi l'eina més important són els catàlegs. Són proveïdors serios i amb molta qualitat i versàtils. Al mateix temps et poden fer cosetes a mida, amb diferents tons, diferents acabats. I és tan important perquè al mateix temps el client, com que n'hi ha molts disposats que són dels fabricants, poden tactar i veure totes les qualitats. Allà tenim tot un carretó de tapisseries, més de 1.000 n'hi ha allà. Poden escollir la que vulguin per qualsevol fabricant de sofàs. Aquesta és la planta de dalt. No és tan gran com la de baix, perquè aquí hi tenim una part de magatzem i els nostres arxius. El mobiliari que està exposat aquí potser no està tan acurat com el de baix perquè ens costa molt pujar el gènere, ja que l'hem de pujar per allà davant. De totes maneres, continuem aprofitant tota aquesta zona que és prou important, en la qual també hi ha més moble auxiliar que no a baix. En el proper vídeo els ensenyaré com faig els projectes de decoració i els hi ensenyaré alguns dibuixos. Mentrestant, ja saben on som, els atendré amb molt de gust.